dia, com va, benvinguts a un nou programa de televisió de visitants. Efectivament, avui parlarem de Terres de l'Ebre. Les Terres de l'Ebre són un territori situat al sud de Catalunya. Per què és conegut el Terres de l'Ebre? Perquè pel panorama monumental que ofereixen pobles i ciutats carregades d'història. Com pots arribar a el Terres de l'Ebre? Pots arribar en autobús per la AP7, amb tren regional o Renfe. Hi ha alguna cosa interessant de Terres de l'Ebre. Si visites el Delta de l'Ebre trobaràs un parc natural, el Museu d'Arròs, molt de Rafel. D'acord, si visitem el Delta, on podem dormir? Pots dormir en un hotel més car o dormir en un hotel més barat. El més barat, la Ràpida més barat, apartament de Golem. Què podries menjar del Delta de l'Ebre? Podran menjar arròs, muslos, peix, tongina, peixana, taronges, etc. Em diu que quina època hauria de visitar el Delta de l'Ebre? A l'agost és festes majors al Delta de l'Ebre. Bé, diria que ja he fet de panorama general de la ciutat i ja podem finalitzar el programa. Perfecte. Bé, veiem la setmana que ve presentant una altra ciutat. Adéu.